Jo agraïc la vostra presència, sí, perquè per a mi és una alegria molt gran poder veure en aquest llibret de mon nom. És fruit d'haver molts anys pensar, fa molts anys ja, que a mi m'ha agradat escriure, encara que no havia mai editat ningú llibre, m'ha agradat escriure. No m'he dedicat només a escriure perquè la vida tens que dependre sempre de fer coses. I la meva norma en la vida ha sigut fes el que fas. Era mestre i tenia que actuar com a mestre i cada volta que he actuat en alguna cosa ho ha fet tal com era. Acabar la tasca de ser mestre he pogut recollir aquestes llegendes i rondalles. Aquestes llegendes i rondalles en cap la satisfacció de que nasqueren com natural a Barx. És a dir, és la primera que n'hi ha i quan parlo de Barx m'emociona molt. Si hi ha algun barxero que s'avanci, m'emociona Barx. I veiem ahir que en el vessant de la muntanya de Barx apareix una penya molt bonica per a mi, que és la cara del Moro. Efectivament, si aneu algun dia a Barx, després al mig del carrer Major mirant el vessant de la muntanya, la veureu allí. Busqueu-la, hi ha molta gent que va buscar-la fins que la troba. Jo des que la vaig trobar, estem els anys passant per davant d'ella, mirant-la tots els dies, i em va vindre al cap que tenia que fer una rondalla d'eixa cara del Moro. I va ser la primera rondalla que vaig escriure, la cara del Moro. A continuació van eixir les demés. N'hi ha una altra, que és la Sèquia del Rei, és un record que venia, sempre ens han contat els pares que la Sèquia del Rei, en una nit, fugint dels moros, la vam fer, a patalls, dient els homes llauradors, i jo d'ahir me trac també la meva rondalla. També hi ha una altra que és l'Estany. L'Estany on la gent contava. Avui s'ha fet una remodelació de l'Estany. Però jo recordo aquell estany on la gent de Beniapo, sobretot els que tenien vaques, com els meus germans, els meus cosins, anaven a segar allí, dins de l'estany d'herba, nedant, perquè estava molt fondo. Neva tanta àvia que tenien que nedar per poder segar l'herba. I anaven la corbella tallant i després arreplegant l'herba, traient-la per fora. Avui, per desgràcia, aquesta quantitat d'àvia no apareix ja en les marges de Gandia. Però bé, són altres temps. I no volia deixar de passar l'ocasió de parlar d'eixa rondalla o llegenda. Després també tinc que dir-vos que a buscar sempre un motiu d'inspiració, un fet concret, un lloc. Per exemple, volia dir a una amiga meva que estava sentada per allà darrere quan veníem per València, i li diria, Rosario, mira ahir al costat de la carretera que veus i vea este ramat de cabres i allí va néixer la rondalla, llegenda, la primera rondalla que llegenda esta, que és el ramat de cabres, del que n'hi ha en el bypass de València. També apareix un dia acompanyant la meva filla a la Vella Vella, tenia una amiga allí, Laura, i vaig descobrir, no havia anat, hi ha tantes coses per descobrir a la nostra terra. Vaig veure una font, la Font Calda, allí al jardí, que és l'aigua calenta, bullint a vegades, i em va impressionar a mi allò. I de la Font Calda trac una altra rondalla. Vaig dir, bueno, això me servirà a mi per fer una altra rondalla. I com natural, la sexta ja és l'illa de Benidorm, que ja n'hi ha algunes rondalles, però com aquesta no, aquesta és original, és completament distinta. I ne tenim ja algunes preparant-se, que el nostre amic, i dic el nostre amic Rafael Llorenç, perquè pugui dir en veu alta, que gràcies a ell s'ha pogut publicar i editar aquest llibre, sense ell no s'haurà fet. I a més jo sempre dic que el més important de la meva vida són els amics que faig i Rafael ha sigut un d'ells. Perquè jo dic que els meus amics no són massa bons i per tant, si no, no són els meus amics, així no està clar. A mi no ho digues, que sé. Bueno, i així no puc dir-vos que és el que s'han fet i han eixit les llegendes i rondalles. És de veres també que no n'hi ha ninguna concreta a Beniapo, de moment. Però sí que el nombre un poc, la cara del Moro, quan reparteixen gel per ahir, fins a les alqueries de Beniapo, o quan parla de la Sèquia del Rei, que dic que va encara a un port, on és natural, on apareix el riu de Beniapo també, sempre que puc apareix. I espero que algun dia aparegui alguna altra rondalla o llegenda pròpia del meu poble.